Aquest dimarts al matí es tallaven els laterals del Passeig de Gràcia amb l'Avinguda Diagonal per començar la primera fase de les obres d'urbanització del passeig fins al carrer Mallorca. Té com a trets més rellevants el fet d'ampliar la vorera del Passeig de Gràcia eliminant el carril aquest lateral de circulació, convertint-lo en una via de servei, per tant pacificant aquesta via, i per l'altra banda començar a actuar en tot el sistema d'il·luminació, canviant, substituint la il·luminació per il·luminació intel·ligent, que permet doncs gestionar eficientment la il·luminació i alhora donar més sensació de luminositat. Per aquesta nova via de serveis també hi podran circular les bicis. A més, es millorarà el mobiliari urbà i la xarxa de clavegueram, així com la connexió a les xarxes d'internet i telefonia. Fins al 28 de febrer s'ocuparà part del carril bus en els dos sentits de la marxa i s'afectaran algunes parades, que s'aniran traslladant a mesura que l'obra avanci. Els treballs d'aquesta primera fase acabaran a l'abril i a partir del maig s'iniciarà el segon tram fins a la plaça Catalunya, que estarà enllestit cap al mes de novembre.